Ja coneguem l'enquesta del CIS que més s'ha fet esperar. Partit Popular i PSOE aguanten l'espenta de Podemos, que pujant en força és ja la tercera força política a Espanya. De seguida repassem tots els percentatges, però atenció a la intenció de vot. Ahir Podemos i el PSOE van amunt clarament i el Partit Popular avall en companyia d'UPyD i d'Izquierda Unida. El líder del PSOE, Pedro Sánchez, tria València i reuneix l'executiva del partit per primera volta fora de Madrid per a presentar l'anomenat Codi Ètic i el Pla de Regeneració contra la Corrupció. El document l'han batejat com la Declaració de València i arreplega 30 reformes legals. Atenció, perquè tipifica per primera vegada com delicte el finançament il·legal dels partits i crea una oficina anticorrupció. Para mí es un honor estar aquí porque durante la campaña como secretario general y posteriormente siempre dije que si en España era el cambio una urgencia, en la Comunidad de Valencia es una emergencia. L'alcalde de Sogorb, Rafael Calvo, i 7 regidors del Partit Popular imputats per presumpta prevaricació i desobediència a l'autoritat judicial hauran de declarar el pròxim 15 de desembre davant el Tribunal de la Capital de l'Alt Palància. Una de cada 3 persones de la Comunitat Valenciana viu en situació d'exclusió social, ho diu l'últim informe que ha fet públic Càritas. La desigualtat i la pobresa pot enquistar-se al nostre territori, tot i que s'acabi la crisi. Estem parlant de més de 200.000 llars valencianes ja malvivint amb exclusió social. La part cultural de l'informatiu l'ompli en esta ocasió un grup de joves de Borriol que sorprenen en la seva música i els seus colorits vídeos. Canten, viuen i fan del videoclip tot un art en valencià. Es diuen Egalite i presenten la cançó Surt el sol. Unes mans per seguir caminant. I anem en els sumaris dels esports de la mà del nostre col·laborador, Toni Galindo. Toni, el Villarreal en l'Europa League. Hola, Federico. Hola, què tal? Bona nit. Efectivament, este dijous el Villarreal buscarà a Europa oblidar-se de la mala ratxa de la competició de Lliga. El rival serà el Zurich i l'equip de Marcelino García Toral té la baixa de Cani per lesió. El Fertiberia Port de Sagunt no pogué superar el Barcelona en els octaus de final de la Copa del Rei d'Handbol. Benvinguts a TV4, la seva televisió de proximitat. Ja coneguem l'enquesta del CIS que més s'ha fet esperar. I molt, molt de temps. Partit Popular i PSOE aguanten l'espenta de Podemos. Un Podemos que puja en força i que es col·loca clarament com a tercera força política a Espanya. Repassem tots els percentatges i atenció a la intenció de vot dels ciutadans. Ahir Podemos i el PSOE van amunt, clarament, i el Partit Popular cau en picat en companyia d'UPyD i d'Izquierda Unida. Té totes les dades. Marta Alacreu. Podemos es manté com a tercera força política per darrere de PP i PSOE. Així ho demostra l'enquesta d'intenció de vot realitzada pel Centre d'Investigacions Sociològiques, el CIS. Segons aquesta, el Partit Popular obtindria un 27,5%, el PSOE un 23,9% i Podemos aconseguiria el 22,5%. Aquestes xifres desvelen un descens de més de 2 punts del Partit Popular i un ascens del PSOE de 2,7 punts. Tot i així, la formació de Pablo Iglesias se situa en primer lloc en el vot directe, ja que obtindria un 17,6% dels sufragis, a 5,9 punts del Partit Popular i a una distància més curta del PSOE, que es quedaria a 3,3 punts de Podemos. Aquesta graella mostra clarament l'evolució des de juliol fins a octubre en intenció de vot, on el partit de Pablo Iglesias es situa al capdavant. Aquestes dades s'han convertit en històriques, ja que mai un partit amb 8 mesos de vida ha aconseguit un ascens semblant. Pedro Sánchez, líder del PSOE, ha triat València per a presentar el seu pla anticorrupció. Ha reunit l'executiva del partit en dimecres fora de Madrid per primera vegada i ha presentat l'anomenat Codi Ètic. Al document li han posat el títol de la Declaració de València. Arreplega 30 reformes legals. Analitzem tot el que ha dit Pedro Sánchez a València, amb Maria López. Maria, per cert, ha costat que arribarà a València Pedro Sánchez. Problemes. Una roda de premsa prevista en un principi per a les 10:30 s'ha vist posposada a la 1:30 perquè Pedro Sánchez estava retingut al tren a Requena. Però bé, finalment ha arribat a València. Però ha donat molt de sí aquesta roda de premsa. Molt expectant, estaven tots els mitjans de comunicació allí. Bé, anem a començar, anem a desgranar què ha passat. Anem a començar per el frau fiscal. Què serà delicte, què era abans delicte?
Anem a analitzar aquestes xifres? Sí, perquè això és important. Val? Abans, una frau a Hisenda inferior a 120.000 euros suposava una multa i ja està. I ara el que proposa el PSOE és rebaixar aquesta xifra a 50.000. Per tant, a partir d'ara, un delicte fiscal superior a 50.000 euros suposarà anar a la presó. I n'hi ha més, perquè es proposa crear una oficina anticorrupció. Sí, és ara hauran de declarar de forma contrastada per Hisenda el patrimoni que tenien abans i el de després, i si no es justifica també aniran a la presó de forma automàtica. Maria, parlem d'incompatibilitats, perquè els càrrecs públics ara tenen limitacions. Així és, el que diu el codi ètic del PSOE bàsicament és que és incompatible que una persona pertanyent a un càrrec públic reba diners d'activitats privades. El que ve a dir és que ara hauran de declarar de forma contrastada per Hisenda el patrimoni que tenien abans i després, i si no es justifica, si anirien a la presó de forma automàtica. Maria, una de les parts que més han exaltat els ànims ha sigut quan s'han enterat tots de les paraules d'Isabel Bonig, secretària del Partit Popular Valencià, que deia que venen així els socialistes des de Madrid, que han vingut a parlar mal de la Comunitat Valenciana. S'han afanyat a dir que no es parla mal de la Comunitat Valenciana, que els ciutadans són ciutadans honestos, honrats, que els corruptes són els que estan al capdavant del PP, ni siquiera els mateixos militants del PP. Sí, també ha dit, també s'ha queixat de que no anaven a Andalusia i s'han vingut així a València, i no és qüestió de comparar qui de tots és més corrupte. El discurs este repetitiu de tu més i tu més. Estem parlant de detectar corrupció, d'eliminar corrupció i buscar una solució entre tots. No és qüestió de dir qui de tots així ha fet pitjor el seu treball. Parlarem més de corrupció, escoltarem més coses de corrupció, perquè, per exemple, Ximo Puig, que després el veurem en una ampla entrevista, ha dit que no podem parlar també quan deixen, per exemple, eixir de la presó a Matas, i el que no entra de cap manera és el senyor Carlos Fabra. Sí, també ha dit Ximo Puig que els militants del PP són honestos. Qui no són honestos són els seus dirigents, no? Que pareix que la gent ho confon, això. Maria, anem a escoltar ara precisament unes de les paraules, unes de les declaracions que han fet els líders socialistes a València. Hemos querido celebrar esta ejecutiva federal aquí para hablar de un asunto que preocupa y ocupa mucho a la opinión pública y al conjunto del socialismo español, y es por un lado el combate contra la corrupción y por otro lado también la regeneración democrática. Estamos dispuestos también a afrontar un proceso de reforma del sistema de financiación autonómica que dé sobre todo garantías a la financiación suficiente de servicios esenciales y del desarrollo de infraestructuras que tanto necesita una comunidad puntera com és la Comunitat Valenciana. Bé, ja per acabar, Maria, així no han vingut a parlar mal de València ni dels valencians. No, així han vingut a parlar mal de la mala gestió política del govern valencià, que és diferent. València és una terra riquíssima en cultura, en gastronomia, però així qui està donant realment una mala imatge són els polítics, no els valencians. Moltes gràcies, Maria, per el teu anàlisi i per ajudar-nos a comprendre totes aquestes dades, aquestes 30 mesures per a lluitar contra la corrupció. A tu. Una de cada tres persones de la Comunitat Valenciana viu en situació d'exclusió social. Ho diu l'últim informe que ha fet públic Càritas. La desigualtat i la pobresa s'extenen com un càncer i a ningú escapa que les polítiques socials, per plantar-los cara, han sigut retallades a la mínima expressió. Una de cada tres persones a la Comunitat Valenciana viu en situació d'exclusió social, segons un informe elaborat per Càritas. Les dades obtingudes a la Comunitat Valenciana revelen les característiques d'una conjuntura que s'està transformant en un problema i corre el risc de no solucionar-se ni tan sols amb una millora de l'economia. L'estudi alerta que l'integració plena en la Comunitat Valenciana ja s'ha convertit en un bé molt escàs del que disfruta una estricta minoria i que ens situa 4 punts per davall de la mitjana nacional. Actualment, ja són més els ciutadans en exclusió que els que estan plenament integrats. La població exclosa arriba actualment a un total de 210.000 llars valencianes. Una de les situacions més greus que es pateixen en moltes llars és l'existència de problemes seriosos per seguir els tractaments mèdics i que a moltes famílies no poden assegurar-se una alimentació suficient i equilibrada en termes nutricionals. Al territori valencià, el suport de les famílies està resultant fonamental, sent un 10% més que la mitjana espanyola. Segons Càritas, hi ha la necessitat de remoralitzar la societat civil.
ja que considera que la crisi és un problema de valors, on s'han prioritzat determinades apostes personals i institucionals. Aquesta ONG aposta per tornar a un model en què siguen els ciutadans i no el capital els que estiguen en el centre de les polítiques dels governs per evitar crisis futures. L'aeroport de Castelló torna a donar què parlar 3 anys després d'aquella inauguració de l'any 2011, quan escoltàvem paraules de boca del condemnat Carlos Fabra i el jutjat per suborn i declarat no culpable, que tot hi ha que dir-ho, Francesc Camps, l'expresident de la Generalitat, aquelles paraules de l'aeropuerto de l'abuelito. Marta Lacreu, benvinguda. Hola, anem a analitzar, Frederic. Anem a analitzar perquè resulta que va costar un 30% més. Sí. Obrir l'aeroport i tindre l'aeroport en funcionament. Aixina és, aixina és. Pensàvem que ja no podia passar res pitjor, així, sempre que ja no pot passar res. Doncs no, sempre, diguem, ens sorprenen de nou. I bé, com tu recordaves, allò de l'aeroport de l'abuelito, perquè jo no sé si tu recordes, Frederic, aquelles imatges abraçant, dient «te gusta l'aeroport de l'abuelito», val? Que a tots els valencians es van impactar molt. I bé, jo crec que a dia d'avui, des 2011, el 25 de març de 2011, es va fer aquesta inauguració sense avions, òbviament, i a dia d'avui, 2014, 3 anys, i continuem igual, exactament igual, o pitjor, per les dades vivíem, que estàvem comentant. Vivíem, Marta, en unes situacions de projectes megalòmans, a mans de l'expresident Francesc Camps. Ara estem en una etapa totalment diferent, crisi, retallades en tots els llocs i els pressupostos que totes les forces de l'oposició han criticat perquè diuen que no són reals, que els diners no són els que pretenen que hi hagi. Hem de dir que han passat 3 anys, però que la situació ara mateix, com es pot gastar aquest 30% més en un manteniment i en obrir i que comencen a aterrar i enlairar-se avions? Clar, però és que això és la pregunta que s'està fent tota la gent, no? Vale, ens ha costat un 30% més, però què passa? Què significa això per als valencians? Bueno, bé, el que significa està clar, més diners mal invertits, per dir-ho d'alguna manera, no? Més despilfarro, com és una paraula que s'ha ficat també molt de moda entre els valencians, i que se reconeix finalment allò que diem de que l'aeroport era més un capritxo, deien, del senyor Fabra que altra cosa. I podem dir, aixina, aleshores, que Alberto Fabra agarra el relleu d'esta gran aventura que van muntar? Aventura, jo no sé si dir-li aventura o una altra cosa. Molta gent se pregunta també, però l'obrirem de veritat, l'aeroport de Castelló? Veurem avions aterrar? Bé, saps que sempre han anat ficant-se traves, primera eina que sí que donava permís, però hi havia que provar un pla de seguretat, etcètera, etcètera. Han sigut moltes traves que han impedit i jo penso que continuaran impedint que l'aeroport de Castelló s'hi donem cara... fe de moltes paraules que al final no són veritat, que falten a la veritat. Bé, el senyor Alberto Fabra va dir fa un any, just fa un any, que tancava Ràdio Televisió Valenciana per no haver de tancar escoles o hospitals. També ha dit que obrirà l'aeroport de Castelló. Tu creus que obrirà? Se diuen moltes coses i tu ja saps que després se fan altres. Obrir-se, jo no sé si s'obrirà o no. El que sí que ens han demostrat és que hagin fet el que hagin fet sempre ha sigut per una intenció. Ho has dit tu abans, inauguració, recordem el 25 de març, i saps per què? Perquè venien les autonòmiques i el dia a partir del 28, ja per la legislatura, ja no es podia inaugurar res. Unes inauguracions atropellades, tenim altres exemples també, com la nova Fe de València també, que és un altre exemple de com s'ha gestionat la forma de fer del que està ara està sent el govern valencià. Marta, moltes gràcies per acompanyar-nos i per estar així amb nosaltres analitzant el cas de l'aeroport de Castelló. Gràcies a tu, Frederic. L'alcalde de Sogorb, Rafael Calvo, i 7 regidors del Partit Popular, imputats per presumpta prevaricació i desobediència a l'autoritat judicial, declararan el pròxim 15 de desembre davant el Tribunal de la Capital de l'Alt Palància. Entre ells està el regidor i vicepresident primer de la Diputació de Castelló, Miguel Barrachina,
Engrossen, així, la llista d'alcaldes i regidors electes del Partit Popular Valencià imputats i es dona la circumstància que l'alcalde segorbí, Rafael Calvo, és també responsable dels diners del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. El tresorer, el mateix càrrec, que això sí, a nivell estatal, va dur a la presó el també popular Luis Bárcenas. En l'informatiu tenim novetats. Li donem a vostès la paraula. Ens pot enviar queixes, també, per què no, felicitacions. Si vol dir alguna cosa, bona o roïn, ho grava en el seu mòbil i ens ho envia per e-mail o per WhatsApp. En sobreimpressió té la direcció d'e-mail tensla veu@tv4.com i el número de WhatsApp 640-668-333, on ens ho pot enviar. Pot dir el que vulga, sempre en respecte i en una durada d'uns 30 segons. Dit això, anem a escoltar Víctor Sánchez, veí d'Alberic, de la Ribera Alta. Què podem fer per acabar amb la corrupció i que la gent recuperi la confiança en la política? Pues crec que el principal és que tots els partits polítics, siguin d'una ideologia o d'una altra, es fiquen d'acord, deixen a banda les seues ideologies i apleguen a un consens en el que es fiquen unes normes ells mateixos. Per exemple, si un polític ha estat imputat per corrupció en un partit, doncs deu deixar el partit fins que s'esclareix l'assumpte. O, per exemple, veure quins recursos fan falta per lluitar contra la corrupció. Tants tècnics d'Hacienda, tants jutges, el que faci falta. I a veure si així, entre tots, podem acabar amb això. Corrupció amunt i avall és la paraula més repetida i per parlar d'ella hem entrevistat el líder de Socialistes Valencians, Ximo Puig. Estem a València, un lloc emblemàtic, baix de les Torres de Serrans i davant just de la seu del Partit Socialista del País Valencià. I estem amb Ximo Puig, que és candidat a la presidència de la Generalitat Valenciana. Ximo, bon dia. Hola, molt bon dia. Primera pregunta inevitable. Acabem de saber que un expresident de la Generalitat, José Luis Olivas, està pendent del que demana la Fiscalia, 3 anys de presó per frau fiscal. Estem en unes setmanes d'una corrupció brutal. I això és l'adjectiu, brutal. Tu vols ser president de la Generalitat. Què està passant i com es pot acabar en tot això? El primer que hi ha que fer precisament és acabar en la deshonradesa que hi ha hagut en la Generalitat Valenciana durant aquests 20 anys. Jo crec que aquesta necessitat de netejar és fonamental i és el primer que hem d'abordar. Però són dies trists, evidentment, perquè finalment ha estat un president de la Generalitat el que no només ara està imputat per la Fiscalia d'haver comès un delicte, sinó que a banda hem vist el que ha fet durant aquest temps i hem vist que ha cobrat 3 milions d'euros d'una manera absolutament insòlita per fer no res, no? I això és el que lamentablement està fent irrespirable l'ambient i el que tenim que fer és precisament passar pàgina. Anem a parlar de moltíssimes coses, tenim uns minuts per davant molt interessants. Anem a sentar-nos allí, baix de les Torres de Serrans, i anirem comentant més coses. Camins que ja són nous. Parlàvem de corrupció i Maria Dolores de Cospedal ha dit en roda de premsa que ja han fet tot el que tenien que fer des del Partit Popular i des del govern per a tallar això, la corrupció. I quan els periodistes pregunten, sempre és el i tu més, en aquest cas contra els ERES d'Andalusia. Què fem? Bueno, jo crec que el Partit Popular no ha fet tot el que calia, ni molt menys. També he de dir que jo crec que la corrupció hi ha que combatir-la i no tirar-se-la uns damunt dels altres. No se tracta de fer un debat estèril. Però mire, així hi ha un problema molt greu en Espanya en general i en la Comunitat Valenciana més. Però en Espanya hi ha un problema i és que el Partit Popular, tots els seus tresorers estan encausats, alguno a la presó, i hi ha un problema molt greu i és que la corrupció en el Partit Popular és sistèmica. El que ha passat és que han estat durant molts anys
anant a les eleccions dopats, hi ha hagut empreses que a la seva vegada han anat dopades als concursos i finalment inclús els propis dirigents del Partit Popular han estat dopats perquè han cobrat sobresous. Per tant, no han fet tot el que tenien que fer. El primer que té que fer el Partit Popular és assumir la responsabilitat política de tot el que ha passat durant aquests anys. La fotografia de Sonia Castedo en el Rei, en els dirigents populars d'ací, del País Valencià, que tots volien que no es produïra, s'ha produït. Clar, s'ha produït perquè és l'alcaldessa. A mi em dona, vamos, gràcia, però no és gràcia, que en aquests moments el senyor Fabra diga que no serà candidata. I no serà candidata i pot ser alcaldessa? Esa és la pregunta. Si no pot ser candidata, el que no ha de ser és alcaldessa. Jo li vaig proposar fa dos anys, en l'única entrevista que he tingut amb el senyor Fabra, li vaig proposar que en aquests casos el Partit Socialista estava disposat a ajudar-li a fer fora als corruptes, a tirar-los fora. I estàvem disposats a anar món del pleno, a ajudar-li, per a que no tinguera cap tipus d'inconvenient, per a que fora possible tirar fora aquells que estan matant l'essència de la política. Si volerem fer una moció de censura és molt fàcil. Efectivament, és molt fàcil. Poden fer la moció de censura i ja no seria alcaldessa. Perquè, clar, la hipocresia de dir que no serà candidata sent alcaldessa és terrible. Però mire, hi ha uns efectes polítics molt greus del que ha passat en la foto d'ahir. El que va passar ahir en Alacant és que el Rei, per primera vegada, va a Alacant i va ser ocultada la seva visita als ciutadans per tal de tapar el problema polític que té el Partit Popular. Jo volia preguntar-li el tema de les línies roges de Fabra, aleshores, en què es queda? Bueno, les línies roges de Fabra són unes línies que les va serpentejant en funció de si és amic o no és amic el que li correspon. I en qualsevol cas, al final, mire, no hi ha res més fort que el fet. I si l'alcaldessa d'Alacant, en aquest cas, no ha de ser candidata, el que no té que ser és alcaldessa. Faltar-li respecte als ciutadans en aquests moments és mantenir-la d'alcaldessa. Però, mire, jo crec que l'exemplaritat en la política se demostra cada un fent les coses que ha de fer. I el que ha de fer el senyor Fabra de veritat és, si vol acabar la corrupció, és potenciar que hi hagi comissions d'investigació, que sapiguem què ha passat en els 1.300 milions d'euros de Canal 9, que sapiguem què ha passat en els 600 milions d'euros, de sobrecostos de la Fira, que sapiguem el que ha passat en tantes i tantes coses, en la ciutat de la llum, en l'aeroport de Castelló, què ha passat ahir darrere, que se sàpiga què ha passat a la Caixa Fixa, en eixa que han estat durant anys i anys traient diners sense saber molt bé si eren gastos personals o públics. Transparència, senyor Fabra. Si vol, de veritat, lluita i línia roja contra la corrupció, transparència. Això vol dir que tots aquests casos de corrupció que així es tenim lamentablement tan patents en la Comunitat Valenciana està fent aquestes xifres que eixen en el CIS, en la Comunitat Valenciana i també a nivell de tot l'estat espanyol. Podem és la segona força, pot ser la primera. A veure, finalment, quan acaba de cuinar-se aquestes dades, a veure si Podemos és la força més votada en l'estat espanyol. Alguna cosa hi haurà que fer. Sí, efectivament, jo crec que, bueno, esta força política ha nascut com a contestació a la insuficiència de el que ha estat el treball dels partits polítics. I això ara, bueno, pues està ahí. Jo crec que és molt absolutament injust tratar totes les formacions igual i a tots els polítics igual. Mire, no anem a ser igual els polítics que hem lluitat contra la corrupció i els partits que ens hem gastat els diners que no teníem per anar al jutjat a denunciar la corrupció que aquells partits i aquells polítics corruptes i es que anen per a la corrupció. No anem a ser el mateix. I no és el mateix les empreses que estan lluitant cada dia i se presenten netes als concursos que les empreses que se presenten als concursos dopades perquè a la seva vegada financen legalment al Partit Popular. Clar, no pot ser el mateix. Ara bé, és veritat que en tots els partits polítics i en totes les circumstàncies poden haver persones que se corrompisquen. El que hi ha que fer és tenir una resposta contundent. I així, en el cas de la Comunitat Valenciana, en aquests 20 anys s'ha pogut veure que hi ha hagut una corrupció sistèmica. No ha sigut un cas, no ha sigut el cas Gürtel de finançació il·legal, no ha sigut el cas Fabra, no ha sigut el cas Nos, no ha sigut el cas Brugal, no ha sigut el cas Marsa. No, és que ha sigut el PP el que ha sincronitzat aquesta sèrie de casos i, per tant, ha d'assumir la responsabilitat política. Però, a banda, el Partit Socialista és evident que tampoc no ha sigut capaç, en Espanya i així, probablement no hem estat capaços, de referenciar-nos com a l'alternativa real a això. I per això és evident que altres forces polítiques en un moment determinat poden fer-se en aquest diagnòstic que podem compartir en gran mesura. Però ara no se tracta només de denunciar, se tracta de denunciar, de fer propostes. I nosaltres
Som l'alternativa real per a esta comunitat i això ho demostrarem dia a dia, ho estem demostrant en la denúncia, però sobretot en la proposta. Proposta que passa, fonamentalment, per reactivar la democràcia, perquè hi hagi més transparència, més participació, perquè les institucions de veritat estiguin al servici dels ciutadans, en segon lloc, per un nou model econòmic que deixe d'il·lustrar allò del pelotasso, que sigui que els ous que van posar tots en la cistella de lo immobiliari pues passen ara a l'agricultura, a la indústria, en allò que fer nosaltres bé, pues ara ho hem de fer millor. I després també una nova relació amb Madrid. El senyor Fabra en aquests moments està esperant que el dit de Rajoy se posi damunt del seu cap, no? I això no és aixina. O sigui, així el que es tracta és que els valencians hem decidit per nosaltres mateixos i no han de ser ningú que posi el dit sobre ningú. Més democràcia també és lluitar contra la corrupció. Vostè, Ximo Puig, candidat a la presidència de la Generalitat, pactaria amb Podemos? Jo, en aquests moments, el que vull és oferir-li als valencians una proposta seria, rigorosa, potent, de canvi compartit, de resposta als problemes reals de la gent, al paro, a la corrupció, també a l'exclusió social. No és possible que en aquests moments un 30% de la població estigui vora l'exclusió social. Ahir tenia una reunió en el CERMI i hi ha molta gent que en aquests moments ha tingut que deixar de portar els seus xiquets en malalties, en discapacitats, portar-los als centres perquè no tenen recursos. Quantes persones en aquests moments no poden portar els seus xiquets a les guarderies infantils perquè no tenen recursos? Tot això és el que hem de canviar. I per a canviar-ho, des de luego, n'hi ha que dedicar els recursos que tenim a allò que és important i no dedicar-los a fastos i a coses que no tenen cap... Parlant de recursos, parlant de diners, s'acaben de presentar els pressupostos de la Generalitat per a l'any que ve, uns pressupostos que des de la posició ja s'està denunciant que no quadren. No, és que són mentira, és un frau més. També és una manera de corrupció enganyar els ciutadans. Mire, hi ha 1.632 milions que no són raonables que s'hi figuren perquè són ingressos que són irreals. Aquests ingressos no se van a produir. El que hi ha és una situació absurda. Fabra va demanar a principi d'any més de 1.000 milions a Rajoy. Com Rajoy no els ha donat, el que està fent és pintar-los en el pressupost quan se sap que no va ser possible. I hi ha un problema molt més greu, és que aquests pressupostos el que fan és que al final d'any, probablement, si continua aquest govern, no se podran pagar les nòmines. I bé, una pregunta. Estem a punt d'arribar al 29 de novembre. Per a aquest dia hi ha convocada unes marxes a València per la Dignitat, precisament per a defendre tots els servicis socials, públics, el món de la sanitat, el món de l'educació, tants i tants xiquets que estan estudiant en contenidors, el que està passant en molts hospitals que no s'atenen a les persones ja, com s'hauria d'atendre. I si s'atén és per l'esforç que fan els professionals de la sanitat, no perquè tinguin els mitjans, perquè les retallades han sigut molt, molt dures. Jo vull dir-li a vostè que aquestes marees que van eixir, que van a protestar al carrer i que van a coincidir justament en el dia de l'apagada de Canal 9, el dia aquell que van patir els valencians un cop d'estat perquè van veure entrar a la policia a Canal 9, jo soc testimoni, com si foren mai delinqüents i eren persones i treballadors que fem la nostra faena. Què faria vostè si fos president de la Generalitat per a poder calmar aquesta marea humana que demana que no copaguen els discapacitats, que sí que es deixen d'anar a contenidors d'escola, en fi, tot el que estem comentant? Miren, jo sé que no va ser fàcil i el que no vaig a fer en aquesta campanya electoral és enganyar als ciutadans. El que menys necessitem en aquests moments els valencians és falses promeses i enganys. Ara bé, és evident que nosaltres presentarem una proposta seria, rigorosa i capaç de donar-li la volta a aquesta situació. Entre altres coses, contar la veritat a la gent, en coses fonamentals que hi ha que fer. Per exemple, en el que són uns pressupostos realistes, intentant canviar la política fiscal per a que paguen més els que més tenen, intentant de veritat posar els serveis públics de qualitat en primera divisió. El problema, com dius molt bé, és que en aquests moments la sanitat i l'educació i els serveis socials estan tirant endavant gràcies als magnífics professionals que existeixen hacia la comunitat. Ara bé, si nosaltres tenim una despesa pública molt inferior a la mitjana nacional, si tenim molts de problemes en el camp de l'educació, en el camp de la sanitat, és perquè no s'ha prioritzat en aquests 20 anys allò que era fonamental. Però clar que és possible canviar les coses. Si no fos així, jo no estaria així, perquè, mire, a mi m'importa molt més que canvien les coses que guanyar les eleccions. Una última pregunta. Les targetes Black, així en la Comunitat Valenciana, la Caixa Fixa, i acabem de conèixer que un directiu de Canal 9, López Jaraba, es gastava els diners d'eixa caixa també fixa en dinars i en una sèrie de coses. En fi,
el poble valencià està indignat. Efectivament, jo crec que el poble valencià té raó d'estar indignat. El que passa és que hi ha que acertar en quins són responsables. I per això és molt important que se sàpiga què ha passat en aquest temps. Mira, jo crec que per a passar pàgina, que hem de passar pàgina, hem de saber què ha passat. I els culpables han de pagar. I aquells que s'han gastat mal els diners, el que tenen que fer és tornar-los. Perquè això és fonamental per a la legitimitat de la política. Ningú se'n pot anar de baix d'esta situació. Hi ha hagut gent que ha abusat, i els que han abusat tenen que pagar fiscalment, tenen que pagar penalment, però sobretot tenen que pagar en la dignitat. Perquè no és possible que hi hagi un president, com hem vist ara, que hagi perdut l'honorabilitat en tan poc de temps per uns diners. No? Això què passa? Que genera una incertesa molt gran i que la pròpia Generalitat acabe patint. I l'autogovern nostre, que tant ens va costar, que vam lluitar perquè hi hagués una autonomia, ara en aquests moments per a molta gent és absolutament inservible. I la Generalitat no és un problema, té que ser una solució, però ara és un problema. Ximo Puig, moltíssimes gràcies. Molta sort en la campanya electoral, que començarà d'ací no res, ja estem tots en precampanya. Moltíssimes gràcies. I té les portes obertes de TV4, com tots els entrevistats que cada dia es portem a vostès a sa casa, que traem al carrer per a que vostès vegin que són persones com qualsevol altra. Temps per a les notícies dels esports, de la mà del nostre col·laborador, Toni Galindo. Toni, Europa League, el Villarreal li toca jugar. Hola, bona nit, Federic. Efectivament, la veritat és que este dijous toca oblidar-se de la mala ratxa de l'equip en la competició domèstica. Torna al futbol europeu i així el Villarreal, a banda de jugar bé, li arriben els resultats. El rival és el Zurich. Anem a conèixer quin ambient els espera en este partit de l'Europa League. En el partit del 23 d'octubre, el conjunt groguet goleja el Zurich per 4-1. Des d'aquell dia, el Villarreal només sap perdre. I ara toca tornar la visita a l'equip suís. L'encontre es disputa en l'estadi Lichtenberg, un camp multiús amb capacitat per a 30.000 espectadors i que acull, a banda del futbol, les reunions atlètiques de la Diamond League, a més de nombrosos concerts. A l'hora del duel farà fred. S'espera una temperatura d'uns 5 graus i una sensació d'humitat pròxima al 90%. En la vessant esportiva, Marcelino García Toral té concentrat ja 19 jugadors. Com és habitual, en competició continental han viatjat 3 porters i es queda Villarreal Cani recuperant-se de la seva lesió. El conjunt groguet és líder del grup A de l'Europa League amb 7 punts. El Zurich tan sols en suma 1. En el València, la bona trajectòria de l'equip feia preveure que no tardaria molt a arribar la intenció de renovar el tècnic Nuno Espírito Santo, que acabava el contracte en 2015. La proposta de continuïtat seria en principi fins al 30 de juny de 2017. Sembla pròxima la reunió entre el mànager general del club, Francisco Joaquín Rufete, i Jorge Méndez, el representant del portuguès. Les coses s'han canviat en l'equip de Mestalla, ho explica Fegulí. S'ha passat de vendre els millors jugadors a que estos es queden per a reforçar una plantilla de més qualitat. Este año el Valencia ha fichado jugadores y sus mejores se han quedado. Hay una euforia, un positivismo alrededor del Valencia que ayuda al equipo. La ambición del club es volver a la Champions, ¿sabes? Y los otros jugadores, nosotros, es de ganar el próximo partido, simplemente. El futbolista algerià ha passat de ser jugador titular a tocar més la banqueta. Això havia fet disparar rumors d'una possible eixida del club. Ell diu que només pensa en triomfar en el València. Hace 5 años que estoy aquí y siempre rumores y esto. Yo, como siempre, lo repito, yo estoy muy feliz aquí. Y hasta que no he podido triunfar aquí, me voy aquí e intentaré ganar algo y ayudar al Valencia a estar lo más arriba posible. Una de les peces claus de l'equip de Nuno Espírito Santo és el porter Diego Alves. El brasiler ha volgut que coneguem la seva part més íntima i personal. Este és el Alves com un llibre obert. Recuerdo mucho cuando tuve la primera oportunidad de jugar de portero. El futbolista no nace futbolista, trabaja para ser futbolista. Creo que el trabajo ha sido fundamental. Mi familia, claro, por me ayudar en el momento que más lo necesitaba. Pues hasta el momento triste, yo me quedo con el partido ese
en la pasada campaña con el Sevilla. Y de alegría, pues no sé, yo creo que más adelante tenemos algo, pero aún yo creo que no hemos logrado eso para decir el momento más feliz en el Valencia, creo que está por venir. Bueno, un día llenaron mi habitación con extintor. Se lo tiró toda la habitación y luego en el hotel tuvimos que limpiar antes del partido. Ha sido más o menos eso, la broma más diferente que hemos recibido. Es la brasileña, yo creo que el churrasco brasileño es que me gusta más. Una de Brasil, que ha sido cuando jugaba en Brasil, tuvimos un momento muy bueno y esa música me lo llevo siempre, que es de un cantante brasileño, se llama Zeca Pagodinho, el cantante, se llama la música La Gira, Cuando Gira Giró, mi casa en Brasil. Me gusta estar con la familia, con mis hijos, pasear, si puedo viajar, pues viajar también para disfrutar un poco. Tafarel era el que más fijaba cuando estaba jugando y para mí ha sido un ídolo, sí. Nada, llevo la Santa, la Virgen conmigo, rezo antes de entrar en el campo y a partir del momento que estoy en el campo, pues ya está. Torné. El castellonenc Roberto Bautista ha sigut guardonat amb el premi de tenista de major progressió de l'ATP. Bautista, que ara ocupa el lloc 15 del rànquing, ha quallat una gran temporada on han arribat els seus dos primers títols, en l'herba de Top Shelf i en la Mercedes Cup de Stuttgart. En esta nova temporada a l'informatiu de TV4 volem donar canxa a esports com el futbol sala, com ja han pogut comprovar, però també a l'handbol. Este dimarts hi havia Copa del Rei, octaus de final, i el Fertiberia Port de Sagunt s'enfronta al Barcelona a partit únic. Abans de començar, la migfondista valenciana del Platges de Castelló, Laura Méndez, va fer la treta d'honor, un reconeixement al seu subcampionat d'Espanya en la milla. Era segurament el pitjor rival possible. Trobar-se al Barcelona en una eliminatòria pot portar-te a donar una sorpresa històrica o a caure derrotat amb contundència. I este dimarts toca la segona. El Fertiberia Port de Sagunt comença bé, pren un avantatge de 2 gols que posteriorment es converteix en empat a 7. La reacció resulta contundent i el descans arriba ja amb un 16-22 per als visitants. En la segona part la cosa va a pitjor. Sí, l'equip valencià pot batre la porteria rival, però la realitat és que el marcador s'eixampla fins al 31-45 definitiu. D'esta manera tan contundent s'acabava la participació del Fertiberia Port de Sagunt en la Copa del Rei. Ara ja toca pensar en la Lliga, pròxim partit dissabte contra el Juan Fersa Grupo Fega. Fins així, la informació esportiva, Federic, com ja havíem comentat al començament d'este informatiu, d'este bloc d'esports, tots pendents del partit d'este dijous entre el Zurich i el Villarreal. Gràcies, Toni. Fins a la pròxima edició. Ara anem ja a la previsió de l'horatge. Dijous tenim cels assolellats, però amb pocs núvols per tot el territori de la Comunitat Valenciana. Respecte a les temperatures màximes, tenim previstes 18 graus a Villarreal i a Castelló i 20 pel que fa a València i a Sagunt. És tot, gràcies per la seva atenció. Els diem adeu de la mà d'un grup de joves de Borriol que sorprenen en la seva música i els seus vídeos. Un regal per a l'oïda i també per a la vista. Música en valencià per a tancar aquest espai de notícies en valencià. Són els xics de Egalité i presenten la seva última cançó, Surt el sol. Que ho passen bé, siguem feliços. Pesen els instants. Camí de cel, rumb incert, se cel a set amb gots de record que pugen al rajos de llum dilaten els ulls al carrer, al carrer. Surt el sol, s'obren totes les portes del carrer, un mar daurat banya el món. Surt el sol, solitari busque unes mans per seguir caminant. We'll be right back.
sense ningú permís. Pel carrer i el polvedú no trobe ningú mur per descansar l'ànima. Aire, desperta el que queda de mi. Corre suau i dolç, desperta en sentir. Que ja em van passar. El meu caramel és líquid i estrany. Passa la vida, passa el parany. Vibracions, noves accions, repercussions. Ella era un temps sense preocupacions. Recorda el que vaig viure.